avui del prestigi del Reus B, aquí a Camp Hospital, que és un camp al principi molt complicat. Sí, és un camp complicat, no havien encaixat cap gol excepte la setmana passada de penal i hem pogut marcar, hem tirat crec que 2 cops a porteria i hem fet 2 gols, l'efectivitat és nostra, ha sigut bona. Hem plantejat un partit seriós contra un rival que crec que estarà dels 3 primers. Jo crec que a 38 jornades no guanyaràs tots els partits a casa de ningú equip ni guanyaràs tots els partits fora. Vull dir, la regularitat és la que compta. Hem tingut la sort avui de plantejar un partit seriós i ens han sortit bé les coses. De moment l'equip està responent de forma perfecta. No sé si esperaves a aquestes alçades que el Reus B, un filial que al principi no era dels favorits que estigués d'estar-se classificat. Això és anecdòtic, ho he dit alguna vegada, i hem de ser conscients que nosaltres no quedarem dels 4 primers, segur. Treballem perquè els jugadors tinguin minuts de qualitat, hi ha jugadors que entrenen al primer equip, tots tenen la il·lusió de poder arribar un dia, i treballem per això, per formar i tenir minuts de qualitat. Ara és anecdòtic, tenim 18 punts, estem als tercers o als quarts, no sé. Però el nostre objectiu no és aquest. Jo crec que Espanyol B, Prat, Hospitalet, Terrassa, Sant Andreu, Ascó, Vilafranca, Sant Feliu, tots aquests crec que són una mica millor que nosaltres. Tenim 18 punts, són punts que ens han de restar per poder mantenir la categoria. Però estem en un moment dolç i l'hem d'aprofitar. Llavors els jugadors treballen, entrenen i estem molt bé. És veritat que he jugat contra equips més modestos, el de l'Ara he jugat amb poquets de moment, però sí que és veritat que com a mínim aquests 6 més mataràs respecte als de baix. Sí, el que t'ho comento. El nostre objectiu, diguem que és mantenir la categoria o fer-ho el millor possible. Això seria un objectiu col·lectiu de l'equip. Un objectiu individual, cada jugador té els seus objectius, la seva vida privada, en què pensen que un dia poden disputar minuts amb un equip de segona B, amb un equip de segona A, fins i tot al primer equip, i per això treballen ells. Els hi surt molt bé, tenim moltes baixes i els jugadors que estan entrenant doncs, responen amb qualitat d'entrenament i qualitat de competició, i els que estan de baixa ja comencen a córrer perquè volen també entrar en aquesta dinàmica. Estic molt content del grup i molt content dels jugadors, del meu cos tècnic. Estem de moment, aquestes 9 jornades superen les expectatives que havíem pactat al principi, però no ens desvien del nostre objectiu, que és afiançar la categoria o consolidar aquesta categoria pel club. Dius que l'Hospitalet per tu ha de quedar entre els 3 primers. No sé si el que has vist avui és per quedar entre els 3 primers de l'Hospitalet. Ja, si et dic que sí, és que no. A veure, no sé com explicar-ho. Partits dolents els té tothom, no? I nosaltres hem intentat contrarrestar allò que ells fan bé. Llavors el rival també entrarà en joc, no? Però jo crec que Xavi Molís ha fet un molt bon equip, el club ha fet un molt bon equip, en jugadors, David García, Cristian Gómez i Belillas, aquests han jugat a segona B i segona primera divisió. Jo crec que tenen un equip molt consolidat amb molt bones individualitats, però també és cert que és d'hora perquè l'equip comenci a rodar. Entenc el teu discurs de salvar la categoria, però tal com heu jugat a l'equip, amb les baixes, davant d'un equip potent, no heu perdut mai els nervis, no heu sabut jugar darrere, malgrat el potencial del rival. No sé si internament dius, home, si podem fer alguna cosa més millor, més que res per desfermar aquesta il·lusió que Sí, no, et dono la raó, però jo crec que les últimes 8 jornades de cada lliga és on es decideix el que passarà. Aquests últims 2 anys, nosaltres fa 2 anys estàvem a segona catalana i vam pujar a primera catalana. I l'any passat a primera catalana vam pujar a tercera divisió. Jo sempre els dic el mateix. L'objectiu és que les últimes 10 jornades mirem més a dalt que a baix. Doncs això és el mateix. El nostre objectiu segueix sent 2 objectius. Un objectiu global de consolidar aquesta categoria i un objectiu individual de fer-ho el millor possible. Ara bé, les últimes 10 jornades veurem on estem. Jo crec que ara és anecdòtic. No podem competir amb equips de gran potencial. Però el que no és anecdòtic és el joc ofert. Sí, no. La forma de jugar és molt marcada i els jugadors tenen personalitat, excepte Cristian Márquez i Miranda, que són lateral dreta i central esquerrà. Tots els altres són sub-23 que han jugat. El capità Modeste, 20 anys. El que ha sortit l'any, el que ha sortit el Renau Gil és juvenil, perquè tenim moltes baixes i incomplet. Tots tenen molta il·lusió. Fem la primera volta tranquils, sumem molts punts perquè després les coses van, jo sé com funciona, no? Ara ni som boníssims ara ni serem molt dolents com perdem 3 partits perquè passarà. Hem d'estar sempre com sabent on estem, sabent qui som i què volem. A partir d'aquí, les últimes 10 jornades, veurem si podem somiar o l'objectiu que hem pensat s'ha complert o ens tocarà remar perquè estarem mirant més a baix. Ara estem en un moment dolç i això ha d'aprofitar i els jugadors estan contents per com juguem, no pels resultats, però jo crec que és una conseqüència. Ara mateix pots tenir mala sort, o pots tenir bona sort. A Camp de l'Europa tirem un cop a porta i ens emportem 3 punts. Amb un jugador menys
aturant un penal i jugant des de 20 minuts amb inferioritat. Hi ha dies que tens sort i hi ha dies que no tens sort, però jo crec que en 38 jornades el treball ben fet, i no ho dic per mi, dic pel meu cos tècnic i pel club i pels jugadors, al final et portarà on et mereixes, i ara estem bé. No perdeu el gol. Oh, gràcies. Una pregunta. Roger Maller, creus que ha de ser l'home que ha de marcar les diferències en aquesta temporada? Ho dic perquè és un jugador que molts entrenadors voldrien. Un jugador que juga d'esquena, un jugador que és corpulent, que té molt sentit tàctic. Jo avui l'he vist un jugador molt complet a la zona de davant una defensa molt experimentada. Sí, Roger és un jugador de 20 anys, és el seu tercer any de mateix, farà 21 aquest any, és sub-21. Ha d'aprendre molt i està aprenent molt. Davant té Ernest Forgas, són els dos constants que tenim. Ernest ha jugat a les categories altes i ell cada dia entrena i cada dia treballa per millorar aquestes coses. Jo els demano unes coses molt concretes i ells ho han d'interpretar bé i executar-ho bé. Roger ho està fent molt bé. Avui s'ha barallat, la setmana passada li va tocar barallar-se amb Aitor Lario i Ricarte, i avui